Conseller, la següent pregunta és sobre les mesures per ajudar els municipis davant dels riscos ambientals. Pregunta que formula en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya el diputat senyor Jordi Monell. Gràcies, president. Bon dia a totes i tots, consellers, conselleres, diputats, diputades. Conseller Buch, recentment vostè anunciava un conjunt de mesures amb els responsables també de bombers per fer front a l'estratègia d'antiincendis del nostre país. Però com vostè bé sap, a Catalunya no és només els incendis el que ens preocupa, sinó que per la nostra posició mediterrània el clima té extrems i per tant ens podem trobar des de ventades, nevades, els incendis que dèiem, però també moltes vegades les típiques tempestes de gota freda o llevantades o mediterrànies que afecten amb molta intensitat a diferents zones del país. Aquestes tempestes, moltes vegades i malauradament, els darrers anys hem vist que han provocat fins i tot morts de ciutadans. De fet, des de l'any 2015 hi ha recollides malauradament 15 morts de ciutadans degut a aquests episodis de tempestes molt fortes, molt violentes, amb aiguats i inundacions. Recordarem la Vall d'Aran, recordarem també la ciutat de Girona, recordem també que el Consorci de Compensació d'Assegurances parla de més de 200 milions d'euros aportats per fer front a les desgràcies que ha esdevingut. I per tant, per parlar també d'aquestes inundacions, també ens agradaria quines són les mesures que el govern i la seva conselleria impulsa per ajudar els municipis, que moltes vegades són municipis també petits, amb pocs mitjans, per fer front a minimitzar els danys i facilitar la recuperació de la normalitat quan passen aquests episodis d'aiguats i de tempestes tan freqüents també en virtut del canvi climàtic que el conjunt del continent està patint. Gràcies, conseller. Gràcies, diputat.